És un concert doncs, que repassa tots els musicals que he fet, des del Maricel fins a Escaramuix, doncs, passant per Flor de nit, per La vampira del Raval, per Gaudí, pel Paradís. Tu ets esclava de res i ningú et comprarà, seràs lliure. Comptem amb la... amb la col·laboració doncs, de l'Helena Gadel, que ja he treballat amb ella, i amb el Toni Vinyals, que també he treballat. Per tant, són dos cantants que coneixen la meva música, que jo el coneixo molt bé. Qui creu en mi, encara que mori, viurà. Qui creu en mi, que viu amb mi, no morirà eternament. Canto moltes cançons que no havia cantat abans. Faré de Said, que em fa molta il·lusió. També cantarem cançons del Flor de nit, que jo no l'havia fet, o de La vampira del Raval. Tindré el plaer de tornar a recordar les cançons precioses de la Blanca i del Said. I sí, perquè des de llavors que no les canto amb l'Albert. Alguns artistes planegen llurs conxorxes criminals. Hi ha algunes cançons d'alguns musicals d'aquests que es van cantant, no? Per exemple, L'he somiat del Gaudí es canta, però sí que La vampira del Raval o El paradís van quedar una mica més... vull dir, la gent que els va veure, però no hi ha document sonor. I llavors, esclar, està bé doncs, que les puguem donar a conèixer, no? Format concert, és veritat que anem conduint, diguem-ne, d'un musical a un altre, però no és cronològic, per tant, doncs és, diguem-ne, és a nivell de concert que ens convé el ritme que hem triat. També hi ha algunes intervencions que faré jo al piano sol, perquè hi ha cançons com L'himne dels pirates o inclús la cançó Escaramuix, que és molt grandiloquent per fer-ho amb una veu o amb dues, vull dir, necessitaria molt d'acord, i llavors les faré al piano. Per tots aquells que són molt seguidors de l'Albert, està bé saber que hi haurà alguna peça inèdita d'un musical que no es va arribar a estrenar. Doncs hi ha una cançó de Paradís que em suposa un repte, evidentment Flor de nit. No hi ha descrit les idees febles, aquesta carta porta el meu enyor. És un luxe que estigui tocant l'Albert, perquè a més es nota que la música és seva i que ell és concertista de piano i el domina i et porta i et guia i hi ha com un diàleg molt, molt preciós, no? La sensació aquesta d'estar fent música junts. És un dia superespecial, allà a més al context on estarem, no? Al Teatre Nacional, que és on, almenys per mi és molt especial, que és on jo vaig reprendre el Maricel del meu any, i crec que serà preciós, que qui ha sigut fan d'alguna obra de l'Albert, doncs, que millor que anar-hi i recordar-la amb ell. A més, és una versió, clar, no és teatre, no? Llavors és versió concert i és especial,